En els últims anys, la marca Barcelona s'ha associat al món del disseny. De les escoles n'han sortit les promocions més ben preparades. La realitat del mercat, però, ho està posant molt difícil als nous dissenyadors, que cada vegada més miren cap a l'estranger. Centres educatius i empreses del sector es posen en contacte per mirar d'orientar els futurs professionals. Maguro és una marca fictícia. Aquest noi n'ha fet tota la imatge corporativa per al treball de final de curs de la seva escola de disseny i ara l'ensenya a empresaris. A mi m'agradaria destacar la imatge corporativa. És una selecció dels millors treballs que s'han fet a les escoles d'art i disseny de Catalunya, dins d'unes jornades on els volen connectar amb el món laboral. Jo crec que és un bon operador, tots els treballs que es veuen aquí, veig que tenen molt bona qualitat. Ha fet una tria molt selectiva, no? Tot el que està exposat realment té molt nivell. Ell té una empresa de disseny gràfic i s'ha interessat a conèixer l'Ester, que ha fet un curtmetratge d'animació. Ara ella no sap quines sortides laborals podrà trobar. He fet molts dibuixos, no els tinc controlats, però són unes 100.000 hores de feina, més o menys. Hi ha publicitat, hi ha llibres digitals, o sigui, hi ha coses que pots anar movent i pots anar trobant, però sobretot, si vols fer coses com pel·lícules, sèries, és més a l'estranger. De fet, la majoria d'empresaris convidats han destacat el talent dels joves, però alhora el mal moment per donar-hi sortida. Possiblement aquesta gent hagi de buscar, hagi d'anar a l'estranger, perquè aquí, vaja, jo no tinc diners ara per poder invertir en un projecte innovador. Però no cal perdre l'esperança, perquè algun dels projectes seleccionats ja ha tingut sort, com aquest. És l'escultura d'Anís del Mono, feta per un alumne de l'escola d'art Pau Gargallo i pagada íntegrament per l'empresa propietària de la beguda. Letícia Marcos, TV3, Badalona.